ensenyament, jo crec que ensenyament té un component més, podem dir, pedagògic, podem dir, d'una sèrie de coneixements més concrets i educació en general. L'educació jo crec que comença a nivells més inicials perquè educar ja comença en l'àmbit familiar. En canvi, l'ensenyament jo crec que són institucions més, podem dir, més oficials. I Jordi Borràs, soc professor de socials, de tercer, i història contemporània. Jo crec que... Otra vez! Que les dues coses són vasos comunicants. Jo crec que el tema de recursos sempre és un dels temes que sempre es reclama. Crec que sí que hi ha recursos, però que faltarien més. Jo crec que un cop més les dues coses, perquè les dues coses te predisposen a enfrontar-te amb els problemes que t'aniran sortint i plantejant a la teva vida. Això m'hauria d'haver pensat abans, perquè n'hi ha moltes. Bueno,